Benvinguts a Busca'm al bosc. Avui us parlo d'una planta molt important en la nostra tradició, la farigola, el Thymus vulgaris. No només la fem servir com a planta aromàtica i medicinal, donades les seves qualitats antisèptiques pels mals de gola, pels flamons. És l'herba estrella, juntament amb el romaní, per curar tot tipus de dolències i de refredats de l'hivern. També té molta tradició culinària. La fem servir amb el plat sopa de farigola, no? Qui no ha pres mai una sopa de farigola? També com a condiment de carns. Jo la empro per fabricar la ratafia, és una de les herbes que acostumo a posar, i hi ha una varietat de thymus, de farigola, que es diu salsa de pastor, que és el Thymus serpolium. I diu el folklore que és una de les herbes favorites, preferides, no?, de les fades. No? El sèrpol, el serpolillo, està associat a tota la mitologia de les fades i la mitologia fèrica. Bé, us mostro aquest petit tresor que ha començat a florir ara a primavera. I ja el teniu llest per olorar, ensumar i recol·lectar. Ens trobem al proper vídeo de Busca'm al bosc.